amb aquest decret llei el que intentem és simplificar els tràmits, acurçar-los, facilitar les coses, perquè amb moltes iniciatives, molt de projectes que impliquen inversió i que impliquen lloc de feina, se puguin tramitar més ràpid i més aviat se puguin començar les obres. Estem en un moment de grans dificultats econòmiques i tot allò que sigui inversió, tot allò que sigui crear llocs de feina és molt important.